Estem totalment saturats perquè nosaltres portem una sèrie de temes de tipus evidentment de tipus municipal, que són les ajudes que estem donant tots els mesos, estem dedicant partides d'aquest famós 20% del superàvit que només ens permeten dedicar fins al 20%, s'ha de dir, i també reclamem sistemàticament que això es llibere, però, a més d'això, pues tenim el tema de la dependència, a més d'això tenim l'ingrés a nivell autonòmic i tenim una sèrie de temes on hi ha dos aspectes fonamentals. Primer, necessitem saber com coordinar el tema de la renta valenciana amb la renta, amb l'ingrés mínim vital, que jo sé que ho estan fent en Generalitat, però per a nosaltres és imprescindible. I en segon lloc, no tenim recursos a nivell de persones per a poder afrontar una oleada. Evidentment, aquí en València hi haurà milers i milers de persones que probablement van a demanar aquest ingrés via, pues no crec que siga la Diputació, segurament serà el municipi.